Hi ha gent que treballa cada dia per millorar la vida de milions de persones. Ells són els imprescindibles. Avui ja sabem com atacar el càncer. Tenim clar què és el que es té que fer. Ens fa falta talent, assegurar que els millors treballin en el camp. La col·laboració de l'Obra Social La Caixa ha estat fonamental pels nostres avenços. Obra Social La Caixa, l'ànima de La Caixa.